Hola, estudiosos del cubisme. La quarta qüestió que estudiarem en aquest curs sobre el cubisme, dins del marc del context històric, és el panorama literari i musical i una referència a la dansa. La literatura de principis de segle XX té les seves arrels en el pensament de filòsofs com Nietzsche o Kierkegaard i en la invitació antinaturalista dels poetes maleïts Rimbaud, Laudremont, Baudelaire i Mallarmé, sent ja un lloc comú que la literatura ja no és la mateixa abans i després de l'obra de Kafka i de l'Ulisses de Joyce. Els poetes maleïts experimentaven una profunda fascinació per aquestes facetes fosques i fins i tot perverses de l'home, ignorades per l'optimisme racionalista. Explica el mite grec que Sísif, que havia revelat als homes algun dels secrets dels déus, va ser condemnat per aquests a pujar una roca al cim d'una muntanya i en arribar-hi la roca rodava muntanya avall i Sísif recomençava la seva tasca. La clau del turment, com recordaria Kafka, és que Sísif sap que la roca caurà sempre i que tots els seus successius esforços per immobilitzar-la a la part alta estan condemnats al fracàs. L'avantguardista, com Sísif, està obligat a l'experimentació contínua i això perquè no la concep com a fi en si mateix, sinó com a funció que s'ha d'adaptar a les transformacions de l'experiència. Es troba, per això, condemnat a la fugacitat, d'aquí en part l'eclosió de tants moviments avantguardistes. A partir dels poetes maleïts de finals de segle, es trunca la connexió entre autors i públic, entre l'artista d'avantguarda i la seva societat. Aquest divorci art-societat ens porta a preguntar què va portar a l'experimentació de noves formes que al seu torn no van fer sinó accelerar aquell procés de divorci. Una de les notes més característiques de les avantguardes literàries ha estat la seva constant polèmica amb els defensors dels postulats naturalistes. Recordem que al segle XIX va florir un gènere realista, el de la novel·la, que va aconseguir immensa popularitat. Corresponia a les necessitats culturals de la burgesia i era el seu instrument per escriure la seva història i reconèixer-s'hi. Quan la novel·la era descrita o destinada a les capes populars, es convertia en fulletó melodramàtic. Com a exemple de la popularitat adquirida pel gènere de la novel·la per lliuraments, se cita l'anècdota dels lectors nord-americans que des del moll preguntaven als passatgers a punt de desembarcar dels vaixells procedents de Gran Bretanya sobre la sort dels protagonistes d'una novel·la, l'últim capítol de la qual els passatgers ja coneixien i aquells no. Quan el 1896 Alfred Jarry estrena al Teatre de Louvre de París Au Bourgeois, obra de la qual arrenca l'avantguardisme teatral contemporani, és conscient d'estar-se enfrontant a un públic petit burgès que va als espectacles després d'haver sopat bé per contemplar drames naturalistes que utilitzen el seu mateix llenguatge, expressin el seu mateix pensament i no li exigeixin gran esforç de comprensió, i sap que va a provocar, irritar i escandalitzar, epaté, la passivitat burgesa. 30 anys més tard, aquesta situació ha canviat. Ja no es tracta d'epaté, sinó de trencar definitivament amb l'estètica vuitcentista de tall naturalista. Així, l'expressionisme reflecteix una imatge de la realitat deformada per l'artista. El cubisme pretén captar aquesta mateixa realitat des de tots els angles possibles, mentre que el futurisme intenta reflectir el moviment d'aquesta realitat. El primer reivindica la presència de la subjectivitat creadora de l'artista. El segon, la saviesa de l'artista, que no només reflecteix el que veu, sinó també el que sap de l'objecte. I el tercer pretén expressar la simultaneïtat de sensacions i d'idees a través del moviment de l'objecte. La literatura cubista és una tendència paral·lela a, i en conseqüència de, la dels artistes plàstics. Els seus elements més destacats són, primer, la reivindicació iniciada pels artistes plàstics de l'autonomia absoluta de l'obra d'art. El poema s'entén com a objecte, com a fi en si mateix. Si el cubisme plàstic explica la realitat a través de la simultaneïtat de les seves formes geomètriques, les més significatives, la seva traducció literària es basa també en la simultaneïtat de percepcions, records, converses fortuïtes, intuïcions, etc. És el que podem anomenar collage literari.
Segon, l'exaltació del cosmopolitisme i de la passió pel viatge i l'aventura com queda patent en l'obra de Blaise Cendrars. Tercer, la incorporació per primera vegada en la literatura contemporània de l'element d'humor, heretat de la patafísica de Jarry a través dels jocs verbals d'Apollinaire i de McJacob. Amb els poemes cubistes, la literatura redescobreix el joc. La patafísica és la ciència imaginària inventada per l'escriptor francès Alfred Jarry el 1893, una paròdia literària de la ciència i la pseudociència dedicada a l'estudi de les solucions imaginàries i les lleis que regulen les excepcions. Alfred Jarry va usar per primera vegada la paraula patafísica en la seva novel·la Geste d'opinion du docteur Frottoli, patafísicien. Es refereix a allò que es troba al voltant de què està més enllà de la física. Quart, l'element antisentimentalista i prosista com a rebuig a les actituds sentimentaloides de la lírica tradicional romàntica. Cinquè, l'associació d'elements impossibles de connectar entre si segons els cànons de la racionalitat. Sisè, en relació a les tècniques cubistes en l'escriptura, el poema cubista oscil·la entre la simultaneïtat d'idees i sensacions i la disposició gràfica de les paraules. Trenca amb puntuacions i rima i el converteix en un experiment a cavall entre l'element literari i el visual espacial. Assimila el naixent llenguatge cinematogràfic anticipant-se a la utilització del primer pla. El cubisme literari adquireix carta de naturalesa el 1913. Apollinaire publica un compendi dels seus treballs crítics, Meditacions estètiques, la pintura cubista, i un llibre de poemes, Alcohol. Cendrars, la seva prosa del transsiberià, i Pierre Albert Virot, el 16, la revista SIC, òrgan d'expressió del nonisme, del grec que vol dir ara, a cavall entre cubisme i futurisme. Els primers anys de la Primera Guerra Mundial suposen un parèntesi obligat a les activitats del moviment, però aquest reneix el 17 i inicia el període de major esplendor. La personalitat d'Apollinaire s'imposa en tots els dominis. El 1917 s'estrena el drama Les mamelles de Tiresias, i el 1918, just abans de la seva mort, apareix la seva obra de major influència en la poesia experimental contemporània, Els caligrames. Apollinaire prescindeix de la puntuació en el seu poemari Alcohol, per a ell, en poesia, el ritme del vers i la respiració són suficients, i en el poema Zon ofereix una evocació simultaneïsta del París modern en la qual no falten els artefactes de cultura de masses de la ciutat ni les al·lusions a les aviacions o a l'art negre. Situa Zon a l'obertura del poemari, el que li dona el valor de manifest, i l'eliminació de la puntuació li permet construir noves imatges en reunir certs termes per accident. Triem els vers «Il croit Dieu, il prie les femmes, lletter des enfants». Ells creuen en Déu, preguen a les dones que lleten. On en una primera lectura, a causa de l'ús transitiu del verb creure, l'absència de puntuació porta a llegir el verb pregar, com també transitiu, dones, apareix com un complement directe del verb. Aquest procés també crea ambigüitats de significat, enriquint les possibles lectures. En els posteriors caligrames, originalment sota el títol «Moi aussi je suis peintre», «Jo també sóc pintor», avança explorant les possibilitats de la tipografia moderna, del lirisme d'Alcohol a una poesia plàstica que remet a l'estadi en què les lletres per separat exigeixen una reinterpretació constant perquè la imatge visual adquireixi sentit sintàctic. Assaigs semblants van dur a terme Reverdy en els seus poemes en prosa del 15 i la seva novel·la Le voleur de talent del 17. McJacob publica Le cornet, el gobelet de daus, en la que consagra la seva poesia de la paradoxa i del joc verbal combinada amb un cert sentiment metafísic. Jacob, jueu de naixement, acaba de retirar-se a un monestir d'on la Gestapo el traurà i el traslladarà al camp de concentració de Drancy, on va morir. El 19, Cendrars publica Poemes elàstics. No només aquests autors reflecteixen els esforços dels seus homòlegs pintors per capturar l'acció simultània i la multiplicitat de punts de vista en una sola superfície, sinó que, a més, fan servir la tipografia per crear el poema com a imatge visual i, al mateix temps, anul·lar la primacia de tot punt de vista. Reverdy, per exemple, col·loca a la pàgina diversos blocs de text que es poden llegir en qualsevol ordre. L'exemple més significatiu de col·laboració entre poetes i artistes va ser la simultaneïsta Proche Transsibérienne
de la Petite Gérant de France de Blaise Cendrars, del 1913, un poema de 2 metres d'altura que va ser imprès amb lletres de diferents colors i mides sobre un fons acolorit de formes abstractes dissenyat per Sonia Delaunay. Com tots els moviments d'avantguarda, el cubisme deu molt de la seva expansió a les revistes literàries, com ara L'Elan, Nord Sud i Literature, a càrrec d'Ozenwang i Pierre Jeanneret. Coincideix aquest període amb el d'una catalització dels escriptors nord-americans al voltant de la personalitat de Gertrude Stein, qui anys abans havia exercit el seu mecenatge amb Cézanne, Matisse, Picasso, Gris i Braque. Encara que la seva obra es limita a una sèrie de punts, retrats, conferències i una autobiografia, el seu paper de got comunicant entre el cubisme francès i els seus compatriotes Ernest Hemingway, John Dos Passos i, en menor mesura, Francis Scott Fitzgerald i Ezra Pound, és indiscutible. El cubisme literari va morir absorbit en part pel dadaisme i, sobretot, pel moviment surrealista. Pel que fa a la música, al començament del segle XX hi ha 2 focus musicals a Europa, París i Viena. A París, l'activitat musical té com a principal protagonista a Debussy i a l'escola francesa. Viena, per la seva banda, és la capital de l'imperi austro-hongarès i una cruïlla cultural, lloc de trobada entre les tècniques contrapuntístiques i instrumentals germanes i els estils operístics italians, el fruit de la qual va ser la sinfonia clàssica. La creació musical no està al marge dels canvis i viu una revolució que condueix al naixement d'una escriptura totalment nova. Ja el 1859, Richard Wagner havia arribat als límits de la música tonal en el preludi de Tristany i Isolde. A la fi del segle XIX, la major part dels músics abandonaran el principi tonal. Gabriel Fauré, Claude Debussy i Maurice Ravel marquen una època brillant de la música francesa. Claude Debussy, amic dels simbolistes, trasbalsa l'harmonia tradicional i dona a la seva música un significat nou i enriqueix el seu estil en contacte amb músiques exòtiques, javanesa, grega, russa, demostrant una capacitat excepcional per innovar en Prélude, l'après-midi d'un font del 92, Quator del 1893 i el Dama líric Pelees i Melisandre. El seu art vocal marca una ruptura amb la tradició del bel canto italià amb la tècnica expressionista wagneriana. Les melodies de Debussy, a meitat de camí entre la declamació i el cant, revelen un savi equilibri i un gran lirisme. La seva escriptura per piano i les seves orquestracions es diferencien de totes les formes musicals anteriors. Amb Igor Stravinsky, la novetat musical és pedra d'escàndol. L'estrena de la consagració de la primavera al Teatre Champs-Élysées el 29 de maig de 1913 representa el principi de la fi de l'harmonia clàssica, novetat de les combinacions instrumentals, rítmiques desestabilitzants, ruptures en la mètrica. La música d'Stravinsky es defineix per una triple oposició: antibacteriana, s'aparta de l'estètica de Debussy i rebutja al mateix temps l'expressionisme vienès. A la consagració, elimina la melodia com a element essencial, establint un teixit entretallat de fragments melòdics que no arriben a desenvolupar-se, que es combinen amb d'altres que se succeeixen simultàniament en el temps. Utilitza polirítmies, simultaneïtat de 2 o més ritmes que no es perceben fàcilment com a derivats l'un de l'altre, és a dir, la utilització simultània per part de diferents seccions de l'orquestra de ritmes diferents que potencien la sensació d'incertesa, assemblant-se bastant a la disposició dels diferents sons de la naturalesa no controlats per l'ésser humà i ho subratlla amb l'ús de l'ostinato, disseny musical breu que repeteix constantment al llarg d'una interpretació o composició o d'una secció d'aquesta, amb el que potencia la sensació d'intranquilitat i por al desconegut. L'orquestra pot assemblar-se a la paleta de colors d'un pintor. Cada instrument té el seu propi color, timbre o sonoritat característica, amb la qual cosa s'obtenen moltíssimes possibilitats en la seva utilització. El pintor pinta sobre un llenç, l'orquestra a l'aire i la música que aquesta produeix transcorre en el temps. La música en realitat és temps
i el temps serà el tema central de la teoria de la relativitat. El 1897, l'audició del quartet d'Arnold Schoenberg xoca de ple amb els tradicionalistes. L'escàndol serà imparable. La seva primera sinfonia de cambra, estrenada el 1906, amb orquestra petita, té la meitat de la durada habitual. Un any més tard, el segon quartet marca en la història de la música una ruptura tan important com amb la pintura Les senyoretes d'Avignon. Situem-nos per un moment a Dresden, el 9 de desembre de 1905, per assistir a l'estrena de l'òpera Salomé, de Richard Strauss. En caure el taló, les protestes no es van fer esperar, considerant-la infame, indecent i escandalosa per la combinació del tema bíblic, eròtic i criminal, el llibret es basava en el drama d'Oscar Wilde, fins a un punt que va ser prohibida a Londres fins al 1907 i a Viena fins al 18. Wilde reelabora l'antic relat d'Herodes, Salomé i Sant Joan Baptista amb un vernís modernista, de manera que l'heroïna és representada com una verge consumida per una cruel castedat. En una època en què molta gent es considerava religiosa, l'escàndol estava garantit i la música de Strauss no feia més que aguditzar-lo a causa d'una orquestració complicada i discordant. La dissonància continuada de la partitura es feia ressò de la crispació de l'argument, que aconsegueix el seu zènit amb el plor de Salomé, tot esperant el seu ajusticiament. Malgrat les prohibicions i la introducció d'alguns canvis, a Berlín, al final de l'actuació sortia l'estrella de Betlem, l'òpera Salomé va aconseguir un èxit rotund i Strauss va ser nomenat director musical de l'òpera de Berlín. L'escriptor austríac Hugo von Hofmannsthal, conegut pels seus llibrets per a òperes, qui va conferir a la Grècia del segle VI un aspecte demoníac, oposat a la imatge de noblesa, elegància i equilibri que tradicionalment havien presentat els escrits de Winckelmann i Goethe, va provocar que Strauss acabés la seva següent òpera, Electra, d'una forma més intensa i violenta que Salomé. Es va estrenar també a Dresden el 25 de gener del 1909. L'escenari d'Electra és la Porta dels Lleons micènica, segons Heinrich Schliemann, i l'orquestra la componen 111 músics. El paper de Clitemnestra el va interpretar Ernestine Schumann-Hein, qui va descriure les primeres representacions com una cosa espantosa. Diu, érem una colla de dones trasbalsades, i va assegurar que no tornaria a fer el paper. A subratllar la turmentada ària de Clitemnestra, que relata un somni horrible. La música es va tornant més violenta, discordant i atonal, incrementant el terror al qual no es pot sostreure l'espectador. Esmentar també els enfrontaments dels tres personatges femenins, Electra i Clitemnestra d'una banda i Electra i Cristemis de l'altra, amb un clar matís lèsbic que, juntament al dissonant de la música, garantia un escàndol semblant al de Salomé. Electra transforma en òpera el que feien en pintura els expressionistes de Die Brücke i Der Blaue Reiter, Kirchner, Haeckel, Kandinsky, Marx, ús de colors inesperats, distorsió inquietant i juxtaposicions discordants amb la intenció de canviar la percepció del món de l'espectador, caracterització musical dels personatges a través de leitmotivs o acords. I alhora subverteix la imatge idealitzada de l'antiguitat tal com havia fet Nietzsche, en posar de relleu els aspectes instintius, salvatges, irracionals i ombrívols de la Grècia prehomèrica. El seu tema principal no era el passat, sinó la naturalesa de l'home i de la dona, per la qual cosa conferia a la psicoanàlisi una gran importància. Strauss havia obert el camí a l'estil discordant que va ser seguit per l'innovador Arnold Schoenberg, el qual, al costat de Stravinsky, és considerat el compositor més important del segle XX. A diferència de Mahler i Debussy, que van seguir els passos de l'harmonia cromàtica de Wagner, la seva intenció era aconseguir l'emancipació de la dissonància, com li agradava de dir. En paral·lel a la teoria de la relativitat o a la pintura abstracta, avançava cap a la dissonància i la atonalitat. Strauss, Sibelius, Mahler i Scriven, tots més grans que Schoenberg, van estar a punt de donar el mateix pas quan van morir. 1908 va ser transcendental per a la música i per a Schoenberg. Va compondre el seu segon quartet de corda i Das Buch der Hegenden Götter. En ambdues composicions va fer el pas històric de produir un estil
que es feia ressò de la nova física. La atonalitat apareix durant la composició dels moviments tercer i quart del quartet de corda. La seva estrena es va convertir en un dels majors escàndols de la història de la música. Després dels primers compassos, el públic va treure els seus xiulets i va provocar un estrèpit que va ofegar la música. Molts habitants de Viena portaven xiulets al costat de les claus i si arribaven tard a la nit i es trobaven amb la porta principal tancada, el feien sonar per cridar el porter. L'escena es va fer més caòtica quan els simpatitzants de Schönberg es van sumar a l'enrenou cridant en defensa seva. El 1912 es va estrenar Pierrot Lunaire, una composició lleugera, irònica i satírica, segons Schönberg potser la seva obra més influent, i que seria l'equivalent musical de les senyoretes d'Avinyó de Picasso o d'Energia igual a MC quadrat. El seu argument se centra en la degeneració i decadència de l'home modern. A la seva brevetat, molts assistents van cridar perquè repetís la peça, gaudint-la encara més la segona vegada. A Salomé, Electra i Colombina cal afegir les cinc dones de les senyoretes del carrer d'Avinyó de Picasso, personatges femenins que constitueixen un atac directe a tota concepció anterior de l'art i que són tan destructives i escandaloses com creatives. Les cinc dones de les senyoretes apareixen nues, molt maquillades, de manera que fan evident la seva condició de prostitutes en un bordell. Tornen o giren la mirada a l'espectador en una actitud més agressiva que seductora. Mentre alguns artistes buscaven la bellesa serena de l'art no occidental, Picasso posava en dubte les concepcions d'Occident sobre la bellesa, així com la seva relació amb l'inconscient i els instints. A les senyoretes del carrer d'Avinyó conflueixen les idees de Darwin, Freud, Frazer, Bergson i Nietzsche. Finalment, i pel que fa a la dansa, els nous paradigmes científics, culturals i morals, així com els discursos feministes i positivistes sorgits a finals del segle XIX, van incidir en una nova concepció i valoració del cos humà alhora que es transformava la moda, sobretot la femenina. I la dansa es va fer ressò, reaccionant a les formes clàssiques com a mitjà d'expressar-se més lliurement amb el cos. En buscar alternatives a l'estricta tècnica del ballet clàssic, es van introduir moviments d'altres tècniques, des del flamenc a danses tribals, del ioga a la improvisació, el que va donar lloc a noves modalitats i barreges d'estils que van anar diluint les formes clàssiques i els estils tradicionals. Semblaria que el tot s'hi val, que es podia aplicar a la literatura, a la pintura, a la música, també era aplicable a la dansa. I de la mateixa manera que la dansa clàssica assenyia una estructura de principi, clímax i desenllaç i a uns passos rígidament codificats i estructurats, la dansa de principis del segle XX ja no contava històries lineals, sinó que expressava estats emocionals o abstraccions generades pels moviments corporals. François Delsarte, Émile Jacques Dalcroze i Rudolf Laban van ser els seus pioners. Isadora Duncan i Loie Fuller representen els inicis de la dansa contemporània. Per la seva vinculació a les avantguardes i en particular al cubisme, ens anem a centrar en Loie Fuller. Els seus moviments escenifiquen la interacció entre les diverses arts. El seu cos en moviment es converteix en l'eix central de la creació artística i la ubicació especial de la seva composició, al centre i al fons de la sala, atorga un lloc prominent el contrast entre els colors i el cos en moviment per ressaltar aquest últim per l'ús d'innovacions lumíniques i teles oscil·lants que feien de pantalla a projectors elèctrics amb filtres de colors que tenien de diferents colors els seus moviments. El nom de Loie Fuller, ballarina autodidàctica, actriu, productora d'Isadora Duncan i escriptora nord-americana, va indiscutiblement associat a l'invent de l'electricitat per l'ús dels projectors elèctrics i el simultaneïsme per la generació d'imatges cinètiques mitjançant les visualitzacions dels seus vestits en moviment. En les seves escenografies s'agermanen l'electricitat, la química, la fotografia, el cinema, les pròtesis corporals i l'enginyeria per tal de recrear unes imatges evocadores del repertori de flora naturalista que inundava l'Art Nouveau.
va presentar com a espectacle un experiment a mig camí entre l'art i la ciència. El que és culte, en l'època representat per Mallarmé i el simbolisme, pel futurisme i per l'art déco, i el que és popular com la dansa de faldilla, l'esquir d'Ains, molt popular a Europa a finals del segle XIX. Fuller, doncs, sense ser ballarina, ni artista plàstica, ni cineasta, ni escenògrafa, ni enginyera, ni química, es va convertir en el paradigma de l'art nouveau i al mateix temps del simbolisme en una composició genuïna d'avançada innovació tecnològica. El treball pioner de Fuller va cridar l'atenció de molts artistes i científics francesos, entre els quals figuren Jules Charest, Henri de Toulouse-Lautrec, Auguste Rodin, Maurice Denis, Thomas Theodor Heine, Coloman Mose, Stefan Mallarmé, Thomas Edison, Georges Méliès o Marie Curie. Fotografia d'Eloi Fuller interpretant la dansa de Lis va escollir aquesta flor pel seu simbolisme. Està associada a la Mare de Déu i a l'Anunciació. Per transformar-se en aquesta flor, va elevar les veles del seu vestit fins a 350 metres d'alçada. Va patentar els seus propis invents, el disseny de vestuari, les varietats que movien les teles, els sols de vidre i miralls, els tints de filtres de vidre de color que projectaven matisos sobre els seus vestits de seda blanca, les màquines de llum i tota la maquinària escènica. Aquesta fotografia mostra clarament el sistema de varetes que li permetien agitar les veles com si es tractés de les ales d'una papallona. El 1892, el jutge Lacombe de Nova York li va negar els drets d'autor sobre la seva primera dansa serpentina, al·legant que la dansa abstracta no podia ser patentada en no posseir caràcter artístic, pel que va haver de suportar tota la seva vida situacions tan absurdes com el fet d'assistir a espectacles, còpia dels seus, on el seu nom no figurava enlloc. La seva fama, ja en vida, va ser eclipsada per l'alumna Isadora Duncan, a la qual, paradoxalment, ella mateixa va ajudar a obrir-se camí i amb qui compartia una mútua admiració. Fuller és vital en la història de la hibridació entre dansa i tecnologia perquè la seva acció artística està basada en el moviment, entès com a canvi permanent de tela, llum i color i com a embolcall del cos que balla. Des de Stefan Mallarmé a Jean Laurens van rivalitzar en metàfores i comparacions per intentar descriure l'absoluta fascinació per les formes de l'ull desenvolupada en escena. Papallones, flors, orquídies, onades, serps, van ser les paraules que el públic cridava espontàniament quan el 1891 va presentar la seva primera Serpentine Dance als Estats Units. Louise Fuller, també anomenada ballarina de serpentina, nimfa de les fonts lluminoses, fada de la llum o simplement la Louise, va tenir un èxit immens a partir de la seva exhibició al Teatre del Folies Bergère de París el 1892. Sembla que Fuller va morir de pneumònia per causa de l'efecte que els vestits de ràdio i les sals fosforescents van provocar en el seu cos, a més de les contínues explosions en el seu taller parisenc, costum que li va valer la retirada de la pòlissa d'assegurança de la llar.